that's the way you do it. You play the guitar on the MTV. Us la podria cantar tota de la baix. Money for Nothing és una de les cançons més exitoses de Dire Straits. El tema de la cançó tracta sobre músics que han aconseguit fama i riquesa significativa fent una feina fàcil. Segons Mark Knopfler de Dire Straits, la lletra de la cançó es va inspirar en els comentaris d'un repartidor que va conèixer en una botiga d'electrodomèstics de Nova York. Segons el repartidor, els intèrprets de l'MTV rebien diners per no fer absolutament res. Avui monitoritzem el català a les xarxes. Guanyar diners fent vídeos i continguts en català a la xarxa és possible. Bé, cada dimarts, xarxes socials i oportunitats amb la Belén Gaynor i l'Albert Vico. Avui li toca al Vico, periodista especialitzat en comunicació i estratègia digital. Albert Vico, hola, com estàs? Què tal? Bon dia, molt bé. Tu saps això de fer diners sense fer res? No. No. I si algú No sap que tens m'ho un tutorial per això? No. Llàstima. Me l'aplicaria a mi. Va, però tens notícies fresques d'Instagram. We've been together for a decade. És que els últims dies hem notat que a Instagram han canviat cosetes Sí. i les volem saber totes, encara que siguin tonteries, perquè volem aprofitar la xarxa al 100%. Sí, són cosetes, no n'hi ha cap de molt, molt important, però a mi hi ha una que m'agrada especialment. Mira, us explico. S'estan fent les publicacions conjuntes, que és allò que tu pots etiquetar algú o un altre creador, de manera que la publicació que tu fas es veu al teu feed i també el de la persona que etiquetes. Això es passava a Facebook, ara això també passarà a Instagram? Exactament. Llavors, què pots fer? Doncs guanyes visibilitat. Si l'altre té més visibilitat que tu, doncs t'acostes a la seva comunitat i a l'inversa. Vull dir que és interessant. Què seria ideal? Que grans creadors apostessin per col·laborar amb gent que fa coses molt xules però que no tenen tanta comunitat. Això estaria molt bé. Passa... A vegades t'etiqueten a coses estranyes. Jo per això vaig haver de capar una mica i donar permís jo després, no? De dir, t'han etiquetat aquí, vols aparèixer? Llavors fer clic i dir ok, perquè segons com es pot fer una publicitat molt agressiva, també. Això és el que passarà també, que al final jo crec que la gent filtrarà. També hi ha nous efectes de veu als Reels, si estan bàsicament copiant a TikTok. Efectes de veu als Reels. Sí, tu pots fer que hi hagi una veu automàtica que llegeix allò que tu escrius, els textos. És a dir, Mira com l'Enric Chatbot que tenim nosaltres. Tal qual. Tot allò que funciona ho acabem copiant. També ha canviat una miqueta la interfície de les stories. Quan tu tenies l'opció de dibuixar o de guardar el que estaves preparant, doncs ara no apareixen a la pantalla principal. Això és més tonterieta tècnica, sinó que has de clicar els 3 puntets que apareixen a la dreta de la pantalla per veure-ho. Això és més... Mira, dius que és una tonteria, però si fas servir cada dia Instagram i et canvien aquestes coses, dius, ara què passa? Soc jo? És d'ells? De qui és? Sí, i la meva favorita, que és l'última que us explico, i és que pots crear una mena de fil a través dels stories. Segur que heu vist aquest sticker que tu pots posar, per exemple, l'última foto que tinc a la meva càmera de fotos del mòbil. I llavors, en el que ho mira, pot clicar en aquell sticker i directament li surt una story on també respon a la mateixa cosa. Això ho vaig veure que ho feia la Belén l'altre dia, però és com si aquelles una mena de casella quan feies preguntes. No, pregunteu-me coses, però llavors això què passa? O sigui, pots recuperar una història antiga. No, jo poso, per exemple, aquesta és la meva foto amb la meva mascota que més m'agrada. Llavors, si tu cliques i dius, jo també vull respondre això, en el teu story t'apareix allò, aquella captura, amb la mateixa pregunta, i tu has de penjar la teva. És com fer un fil on sota... A veure, jo crec que és de les més útils que s'han... Ho està fent tothom en aquests moments, no? El que passa és que no he tingut temps ara jo d'assumir-ho, ara que tu m'has explicat... Jo he de dir que a mi, amb Android, no em funciona. No sé si és un tema de que és només per iOS o... Mira, un dia hem de fer això, o sigui, una guerra, perquè els desenvolupadors haurien de fer-ho tot per les dues, per Android i per iPhone. Totalment. I després hi ha una gran cosa, que jo em sento el principal damnificat, no sé si el nostre convidat ho sabrà i podrà donar una solució o no. Quan pujo els stories des d'Android, vídeos, la imatge té menys qualitat que com jo la tinc a la càmera. No sé si m'estic explicant. Faig un vídeo i es veu molt bé al meu mòbil i quan la pujo a Instagram perd qualitat. En canvi, amb iPhone no passa. I ho veig que no passa. Ai, va. Si a algú li passa, que m'ho expliqui, per favor. Va, presentem el convidat, que avui fem un tutorial sobre monetitzar o no en català. Tingues fe en mi, guanyo el premi per mi. Portar la candela i una casa PDA.
Pol Gissé, hola, com estàs? Molt bé. Anaves dient que sí i que no a tot el que deia en Vico. Sí, no, de sí, però no com donant-li el meu vistiplau, sinó entenent-ho o no entenent-ho, bàsicament. Què no has entès? Per si No, més que no entendre, o sigui, m'has dit que això últim que has dit de l'Android, no, jo no en tinc ni punyetera idea. Però tu et passa, tu quan veus quan puges una story, tu tens iPhone, no? Sí. I quan puges una story, el veus un cop publicat tal qual el veies al mòbil? La veritat és que sí. Doncs així és com ha de ser. I en canvi amb els Android no ens passa. Ja. Segur que no sóc l'únic, Segur que ens està escoltant gent que diu a mi em passa igual. Si us plau, manifesteu-vos. Abans passava que els hi sortia també com una mena de franja verda al costat amb Android, però parlo de fa molt de temps, el que passa és que no sé què... Mira, jo el que veig és que tu tens una cosa molt estranya. O sigui, tens tapades... No? És que, a veure, un iPhone a darrere que hi ha aquelles càmeres de dalt, les tens com una mena de... tapes. De protector. És un protector perquè no s'embrutin, no? Clar, perquè no s'embruti o perquè no es faci... Ai, que xulo, això. Diferència. O sigui, és una tapa transparent, però a més hi ha com un botó que pots obrir i tancar, no? Exacte. Les càmeres. Sí. I tu fas això que faig jo, cada vegada que fas una foto neteges. No, la veritat és que no soc tan... Però a vegades dius, hi ha una nubulosa i dius, se m'ha canviat el programa, i no, és que està brut. Doncs potser també passa això a mi, que amb Android està brut i no puja bé. Tens un Android i tens la càmera bruta. Clar, és que igual és això, Clar. Bé, va, anem a explicar avui al Pol Gissé que els últims dies l'hem vist molt enfadat a les xarxes. Sí. Perquè la pregunta aquesta seria... Es pot realment monetitzar només en català i viure de les xarxes socials? Crec que són dues coses diferents. Una cosa és viure de les xarxes socials i una altra cosa és monetitzar en català. Per monetitzar en català necessites una institució o quelcom t'ajudi, no? I viure a les xarxes socials única i exclusivament en català sí que es pot fer, perquè hi ha gent que ho fa. La Sotana, per exemple, ho fa. Però és més aviat algo residual, no és molt comú. Pot passar? Sí. Ho fan, en el cas de la Sotana, perquè la comunitat que han creat els hi paga directament, clar, no? Fan Patreon. Els hi paguen i els subvencionen. Sí, però jo compto també això com a xarxa social, perquè Patreon és una xarxa social. L'únic que no depenen dels anuncis que puguin posar YouTube i per això i el que pugui crear això a través o sigui, per la quantitat de visites, sinó que depèn d'això, d'uns mecenes que paguen com qui paga a Netflix. Necessitem mecenes en català perquè hi hagi més continguts de les xarxes en català. Digue'ns quins són els números a xarxes del Pol Gissé. I d'aquí em faig una pregunta, perquè tu tens 920.000 subscriptors a YouTube. Correcte. O sigui, tu tens gairebé 1 milió de persones que et segueixen a YouTube i tu no pots viure de YouTube? O sí perquè ho fas en castellà també? O sigui, jo de YouTube exclusivament no hi puc viure, però jo tinc 920.000 a YouTube, 1,5 milió a Facebook, i monetitzo amb dues plataformes i de tant en tant també faig col·laboracions amb una plataforma privada que és Jubit, que també monetitza millor, i aleshores també està a les campanyes que puguin venir de tant en tant, i aleshores després també altres feines a part. Això és superinteressant perquè jo crec que la gent no es fa la idea d'on es pot guanyar diners, perquè ha dit Facebook, i hi ha molta gent que escoltant-nos ara potser no perquè els nostres oients ja són gent com nosaltres, de la nostra edat, que són tecnològics, però no són... Aquest postureig de dir que Facebook ja no existeix, o sigui, és un postureig total, perquè... És estúpid, vull dir, sí. És estúpid, no? No només no existeix, sinó que monetitza moltíssim. Sí, exacte. La cosa és que dir que no existeix, és a dir, no existeix tal com el coneixíem abans. Clar. És a dir, si per exemple en una sèrie TV3, en una escena de joves, surt que els joves busquen a no sé qui persona a través de Facebook, doncs queda raro, queda estrany. Queda molt raro, directament diuen que el guionista és boomer absolut. Exacte, perquè ho és segurament. Sí. Però la cosa és que Facebook s'utilitza ara més com s'utilitza Twitter. Una mica, perquè hi ha molts memes. O sigui, jo entro des de la meva pàgina, no des del meu perfil, des de la meva pàgina a Facebook, i hi ha moltíssimes pàgines que em surten recomanades perquè no segueixo ningú, amb publicacions de memes, amb compartir notícies més o menys interessants, no? Però no funciona exactament tal com el coneixíem abans. Funciona diferent, però monetitza igual que YouTube. I que, a més és la xarxa encara que té més volum de gent. O sigui, és la primera, en aquest cas, en volum, no? Exacte. I jo crec que hi ha una tecla que és molt important, que no sé si ens el plantegem o no, nosaltres, des de les empreses on jo treballo, sí, i és la nostàlgia. És a dir, a Facebook hi ha la gent gran, som la gent gran, i ens agrada, per exemple, recuperar Plats Bruts, Bola de Drac, qualsevol contingut que ens recordi la nostra infància, el consumirem a Facebook.
i això vol dir que allà podem monetitzar. Però i a més, no, que Zuckerberg, a veure, la gent diu, jo no tinc Facebook però té Instagram, per tant tens Facebook, perquè tot ha O d'estar WhatsApp. vinculat amb les dues xarxes, Clar, també, no? evidentment. Sí, no, Meta, que es diu ara, no? És Facebook, és WhatsApp, és Instagram i no sé què més. Sí. Bé, anem per parts. Comencem pel començament amb en Pol Gisé, que ja hem tingut aquí moltes vegades, però m'agradaria fer una mica de trajectòria. Que ens expliqui per què està tan enfadat, no? que ens desenvolupi aquest argument, però recordem que crec que va ser el 2018 que et vas fer viral per un vídeo on el tema del català ja el tocaves una mica de rasquis. Sí. Hola, me llamo Paul y llevo 2 noches sin poder dormir porque estoy ahí run, pensando que ¿dónde coño he aprendido yo a hablar castellano? Os juro que no lo sé. Pero claro, yo pienso, a ver, soy catalán, vivo en Cataluña, he estudiado en Cataluña, donde todo el mundo sabe que en Cataluña el castellano se discrimina, pero completísimamente. Y yo con mi familia siempre he hablado en catalán. Era un vídeo molt Entonces, irònic, jo crec que vas agafar l'actualitat, no? S'estava parlant en aquell moment d'això, no? Clar, jo no m'ho vaig pensar tant, Vull dir, jo vaig... Sí, senzillament vaig escoltar això, les declaracions del Rivera i el Casado, em sembla, que parlaven d'això i vaig dir, hòstia, això és estúpid. I se'm va acudir fer un... Bueno, això, que va ser improvisat, vull dir, va ser el segon vídeo. Ho vaig gravar 2 vegades i la segona vaig dir, mira, prou bé. I el d'insults en català també et va portar molta popularitat, no? Aquest també, sí. I Va viralitzar tant perquè tu vas dir el que molta gent pensava? Tu creus? Sí, jo crec que sí. L'únic que, bé, o sigui, tampoc crec que fos l'únic que ho digués. Senzillament que, bueno, es va barrejar una sèrie de factors, sort, al moment i tot, i senzillament vaig com expressar el que, evidentment, molta gent pensava, perquè si no, no s'hagués viralitzat tant. Però sí. Un cop tens un vídeo que es fa viral d'aquestes característiques, que era molta gent, Pol, això et va fer plantejar la teva trajectòria, perquè tu ets actor també, no? O sigui, vas dir, home, això és una oportunitat, vaig a enfocar-me cap aquí, o no va ser així? No va ser així, principalment perquè és tot mentida. Perquè jo vaig fer un vídeo aquest que vam veure, doncs... Tothom, obert a tothom. Exacte, tothom, no? I aleshores penso, vale, que guai, no? I aleshores tu penses una mica, hòstia, doncs ara trucaran, proposaran coses, no? Van ploure les ofertes de feina, evidentment. No, cap ni una. Absolutament, cap ni una. Vull dir, van ploure les ofertes d'entrevista. I fins i tot van haver-hi propostes, que ara explicaré d'alguna ràdio, que no és aquesta, proposant-me que vingués a fer un programa especial i que em preparés un monòleg de 5 minuts, evidentment sense cobrar ni un euro. I això m'ho van proposar, per exemple. Aquí a Catalunya, que això no ho vas fer? Evidentment que no, els vaig engegar. I, evidentment, més endavant també m'han proposat en un altre programa de tele, en català, una altra feina, dient-me que, o sigui, oferim-me 0 euros, però que tindria molta visibilitat. Un programa de tele que, evidentment, que jo un stories meu dient bon dia, el veia molt més gent que el programa aquest que m'estaven oferint. Visibilitat i 0 euros. Estan canviant molt les coses, però no sé si tothom ho està notant, que estan canviant les coses. No, clar, tu, que si et diem creador, abans he dit creador i he vist que feies una cara estranya. Doncs la meva cara ha coincidit, perquè no em molesta pas que em diguis creador, Vull dir... Clar, no sé per què, o sigui, clar, youtuber, instagramer, no sé, vull dir, esteu a moltes xarxes, no? Tu el que fas és crear, al fons, no? Clar, sí, al cap i a la fi, aquí, a mi m'és igual, tant creador, youtuber... és que m'és igual. O sigui, tant se me'n fa perquè és una miqueta tot i tampoc faré que em diguis totes les coses que he fet, saps? Però clar, tu estàs creant i estàs intentant guanyar la vida, no? I aleshores, quan fas una presència en un programa, s'ha d'entendre que allò és... has de cobrar aquella presència. Creus que encara hi ha gent que no ho entén, això? Sí, encara hi ha gent que no ho entén, perquè aquí hi ha una mentalitat molt antiga, vale? Que és la de, bueno, però estàs començant, no? I primer hem de provar. I això m'ha passat moltes vegades. Em van oferir també ser tertulià en un altre programa de tele aquí a Catalunya, on al començament em deien que em pagaria, que no sabien si pagar-me o no, perquè no sabíem si funcionaria o no, i aleshores, com que no saps si funcionarà o no, doncs jo no m'hi foto. Perquè aquí, per exemple, són molt cagats i no s'atreveixen a fer petites inversions, perquè parlo de petites inversions, perquè després veus un programa que dura dos dies i potser han invertit, no sé, 2 milions d'euros o 1,5 milions, i dius, has invertit tants diners en això perquè aquestes persones tenen un cert recorregut aquí,
però en un producte que no funciona Imaginem-nos res. que fessin el mateix, per exemple, amb el lampista que ve a casa, eh? Exacte. Arregla-m'ho, És que és una feina i si molt veig que nova funciona, la pròxima no te la l'entén pago. tothom. Aquesta feina no l'entén tothom, perquè és molt nou. O per què creus? Més que no l'entenen, és que es pensen que tenen cert poder, perquè com que no hi ha una monetització forta en català, aleshores els grans productors, més que productors, les grans cadenes, companyies, el que sigui, diuen, hòstia, aquest xaval no està rebent un euro, el veuen molta gent, no rep un euro, anem a absorbir-lo. vindrà a la tele de gratis i encara vindrà content. No? Però clar, també és veritat que no podem aturar tothom al mateix sac. Hi ha creadors i creadors. Albert Vico, fes un repàs d'alguns dels continguts que fa, perquè dèiem, té gairebé 1 milió de seguidors, de subscriptors a YouTube. Sí. Però, a veure, hi ha uns vídeos tan currats que jo flipo. T'has de documentar, has de muntar, has de fer veus amb els memojis. És brutal, Per això explica'ns. jo crec que el Pol està molt ben definit com a creador de contingut, perquè aquí jo crec que toques totes les tecles, des del guió fins a la interpretació, l'edició, vull dir que t'ho fas tot tu. I vull que ens expliquis com neix això que fas amb els emojis del sistema d'iOS, que és aquell nino que tu pots crear i posar la teva veu, i crear aquestes històries a través d'ells, i fins quan creus que el senyor Apple et deixarà que et guanyis diners amb això? I t'han enviat algun missatge a Apple mai? No, mai de la vida. Pues mira que són virals, perquè hi ha alguns vídeos teus que... Clar, però o sigui, jo ho vaig parlar amb agència de representació i amb més persones, i clar, vam estar buscant, i jo vaig veure que no hi havia cap problema, perquè no hi ha un copyright d'això, perquè no deixa de ser un filtre que tu tens perquè has comprat un producte. Ah, que bo. Clar, jo he comprat un iPhone, per tant, el que va dins l'iPhone, vull dir, ho he pagat jo. Sí, però i no hi ha lletra petita de treure rendiment econòmic d'aquest filtre, clar. Si és molt petita. Clar. Vull dir, és invisible perquè no ho he vist, però sí que m'interessaria saber-ho. Els estan fent promoció, tu, Apple, a fons. A part d'això, que no és pas la meva intenció, és senzillament una eina més. És com si no em deixessin... És com si jo no pogués monetitzar la qualitat d'imatge que em facilita tenir un iPhone. Sí, però imagina que tu ara compres una cançó del Lil Dami, que l'escoltàvem, O els i te la filtres. descarregues a l'Apple Music. Sí. Tu la pots utilitzar en un vídeo on tu guanyes diners? No, clar que no. No. I l'has comprada, igual que has comprat la tecnologia. Però no és el els mateix. filtres. No és el mateix. Una cosa és que jo compri un estudi amb uns sons que ha creat una persona i aleshores, més que un estudi, una biblioteca de sons... I que ha passat per drets d'autor. I aleshores jo he pagat per aquests drets d'autor. Sí. Hi ha una plataforma que es diu Splice, per exemple, que jo tinc, vale? Doncs jo pago una subscripció per tenir accés a tots aquests sons que són creats per productors... Que tu els pots utilitzar perquè ho has pagat. Exacte, i aquests productors reben una retribució que, en aquest cas, no sé si és bona o dolenta, això ja no ho sé, perquè no en tinc ni idea, no? I aleshores tu pots utilitzar aquests sons, però no és el mateix una cançó que un filtre que tu mateix... És que tu mous la cara. No és un... Clar, és una Mira, una avui, animació. escolta, ens podries explicar com ho fas, això? Perquè, a veure, explico a la gent... Mira, els que teniu Android no teniu aquesta possibilitat. Els que teniu iPhone, a vegades esteu en el WhatsApp i us envia algun adhesiu que és com tonejat amb la persona, no? Sí, la cara de la persona amb un dibuix. És un dibuix. El Pol Gisi el que fa són vídeos en què dos persones que moltes vegades... Bueno, no sé, és que persones no són, no? Són personatges, sí. Són els teus mapes. Exacte. Una vegada es un noi... mouen i parlen. Sí, diverses vegades m'han dit que sóc com una mena de titellaire modern. Ah, titelles, és veritat. Perquè en comptes d'agafar un ninot i utilitzar les meves mans per aquest ninot, és com si jo compro un ninot, una titella, Sí. i jo he pagat aquests diners per aquesta titella que ha fet tal persona, Clar. i aleshores jo utilitzo aquestes titelles per fer les meves obres, i aleshores aquesta persona em diu, escolta, com que utilitzes aquesta titella que ja m'has pagat per fer les teves obres, vull un tant per cent de l'entrada de les obres que fas. I has arribat a explicar mai tècnicament com ho fas això? Ho vols explicar o no? Sí, si no té cap... Perquè no et copiïn el negoci. No, ja et dic jo que no ho faran perquè és esgotador. Ah. I jo tinc la sort de poder invertir tot el meu temps a això, però jo trigo... A part, no faig... L'altre dia vaig fer un vídeo de 32 minuts de la vida del Friedrich Nietzsche i vaig haver d'estar... Bueno, va ser 3 setmanes de curro, saps? Entre llegir, escriure el guió i la gravació i l'edició i tot, són 3 setmanes i molt intenses de molta feina. Que bèstia, per això. tant, endavant, que ho facin, perquè és que ja us aviso, és esgotador. Seria un programa de tele, això que fas, eh? Totalment. És que jo ara, boníssim. per si hi ha algú
que no té el referent, jo diria de pet al canal de YouTube del Pol, a mirar un d'aquests vídeos per entendre-ho, però ve ser com un José Luis Moreno 2.0. Hòstia, odio aquesta comparació que acabes de fer, O sigui, no hi ha més titellaires al món? Que Mari Carmen i sus muñecos. No, tampoc. Vale, aquesta no la connectem, però José Luis Moreno no. Igual titellaire 2.0 i que barreges, a més, amb uns continguts... mitologia grega, per exemple. O parla Déu també. Sí, fas parlar Déu. Faig una mena de multivers on està el que jo dic senyor gris, que vindria a ser una mena de paròdia del Déu catòlic, amb uns extraterrestres, que són els extraterrestres que la seva entreteniment són els humans i la seva història. Que bo. I aleshores, arrel d'aquí, he creat una sèrie de mitologia grega que es diu Salseo Griego, on porto 19 episodis des de la creació d'Urai Gea i l'altre dia vaig fer la història de Faetón, el del Els Carlos. comentaris de YouTube he llegit amb molts estudiants que diuen que entenen molt més bé la mitologia o la història gràcies als vídeos del Pol que no pas a classe. Tinc professors de filosofia que m'obren i em diuen vaig utilitzar el teu vídeo de Sòcrates, ara utilitzaré el de Nietzsche, fes-ne més, sisplau, que em va molt bé per les classes. Que vol. I aquestes 3 setmanes... O sigui, t'ha sortit a compte econòmicament, això? Econòmicament no, però artísticament sí, perquè el resultat és el que volia. Però bueno, i també són com inversions que al llarg del temps aquests vídeos van agafant més pes i potser, jo què sé, vaig fer un vídeo del Nikola Tesla i del Thomas Edison fa un any i pico i en un mes havia arribat a les 100.000 reproduccions, però al cap de 4 mesos va arribar al 1,5 milió. La guerra dels corrents. Clar. Exacte, la guerra dels corrents. Són vídeos atemporals. Què és això de la guerra dels corrents? No, la història del Thomas Edison. Vale, em pensava que era una cosa viral. La corrent alterna i la corrent em pensava que era un terme tècnic, això. No. També és multidisciplinari, perquè també ha sortit en un videoclip, per exemple, del Sense Sal. Això, Feies de vigilant. Me'n recordava, sí. Home, és que es fan moltes coses. I, escolta, parlàvem del català. Clar, tu apuntaves un moment del Jordi Wild, no? Sí, de fet, tenim un tall del Jordi Wild que s'ha fet viral, on parla de per què no es pot o per què no s'utilitza tant el català en el dia a dia i com està de reprimit. Si l'escoltem i el comentem. Pero eso no implica que en Cataluña, que nos enseñen en catalán, no aprendamos el castellano bien. ¿Por qué? Porque las películas las vemos en castellano, porque los youtubers los disfrutamos en castellano, los streamers en castellano, mucha literatura es en castellano. Es decir, nuestro mundo de entretenimiento es en castellano. El cine es en castellano, o sea... Claro, las series, Netflix... ¿Qué quieren más? O sea, dejadnos que en el cole aprendamos catalán, porque si no va a desaparecer. ¿Hay algún problema en eso? ¿Queréis que desaparezca el catalán? No me contestéis porque sé la respuesta de muchos. Y es una pena, Querer matar una lengua es una pena, de verdad. Jo repassava avui noms de grans creadors de continguts. Quan dic grans, vull dir a nivell de números. Després ens agrada més o menys. La Dulceida, Auronplay, el Jordi Wild, que és de Manresa, la Paula Gónol, la Laura Escanes, i podríem seguir, el Pol Gissé. Tots són catalans. Tots sou catalans i, en canvi, heu acabat fent el contingut en castellà. Pot haver-hi aquí alguna mena també de raó de no m'hi poso en política? Per exemple, que no associïn que jo faci el meu discurs en català és polític i llavors perdo una part de clientela? Home, evidentment que això pot passar, I jo he perdut feines per posicionar-me, sobretot com ha passat l'1 d'octubre. Vaig perdre feines de molts diners, però ha arribat un punt en què m'és igual. Jo, per exemple, segueixo fent el meu contingut en castellà i en català i em posiciono en català. Vull dir, i em posiciono políticament també, i a mi, vull dir, ha arribat un punt en què també qui et jutgi per parlar en català, vull dir, és que m'és Però igual. ho has hagut de separar amb comptes diferents, un en castellà i un en català, per l'odi que rebia si ho feia en català? Això sí, però vaig separar-ho perquè és que vaig intentar fer això, els vídeos en català i en castellà, però era massa per mi aguantar tots els missatges. Ara potser sí que em sentiria capaç d'aguantar totes les estupideses que em dirien, però en aquell moment estava esgotat i vaig dir, no tinc per què aguantar això, m'ho separo i ja prendre pel sac. Clar, és que l'ideal seria que tingués èxit en català sense haver de parlar de la llengua, perquè sí que és veritat que han tingut molts creadors que han tingut repercussió perquè reivindiquen el català, sobretot a TikTok està passant molt això, no? Són metabromes, és un metacontingut
d'això, que si fas contingut en català ha de ser sobre el català. I escolta, que jo he vist, vull dir, els vídeos que jo he fet parlant en català, els que més s'han compartit... El dels insults en català. El dels insults en català, perquè és en català. També de Converts de Pis, els episodis que més es compartien era perquè el Rafael parlava malament en català. Clar, I era com una cosa que feia molta gràcia. I si en això s'ha quedat el català, que pot ser, amb moltes persones, pues, bueno, I escolta, Pol, ja per acabar, o sigui, aprofita una mica aquests segons per fer una crida. És a dir, tu ara... Aquí diries que s'ha de posar les piles amb això? Com ho canviem, sí, això? com ho canviem i perquè els creadors pugueu viure en català a les xarxes socials? Bueno, doncs la Corpo hauria de parlar amb nosaltres, i això no ho ha fet. Una vegada va venir una persona a la Corpo en una gravació d'Adolescents ICAT, quan jo estava a Adolescents ICAT, i va venir amb el seu fill, perquè el seu fill veia els meus vídeos. I va venir per dir-me això, per fer una sorpresa al seu fill. I era una persona important dins de la Corpo. I en comptes de dir-me, ei, mira, com que el meu fill i els altres de la seva edat ja no veuen la tele, sinó que et veuen a tu, què tal si podem... I no, només em volia una foto amb el seu fill. Jo crec que potser a aquestes alçades, això és de fa algun temps, a aquestes alçades ja s'ha fet el clic, eh? Bueno, però amb mi encara no m'han trucat. Però que potser que tampoc cal que em truquin a mi, eh? Vull dir, però ja m'entens. Ja t'entenc, i mira, si sona Maria Carey, perquè ja s'acosta el Nadal, jo crec que en català ha de sonar això. Hòstia. Ja saps que sóc fan d'aquesta Nadal. No, m'encanta. Vull dir, sí, La poso cada any, eh? Molt orgullós d'haver-la fet. Mira, li dic, Albert Vico, vindrà Pol Gissé, val, que així podré posar la Nadala. Sí, no? De fet, l'excusa que vinguessis era per posar la Nadala. Exacte. La resta era per omplir. Res de Maria Carey, que encara viu dels royalties, no? Sí, m'agradaria que es passés algú semblant, no? Que pogués viure d'aquesta cançó tota la meva vida, com la Maria Carey de Lola Winfrey. Ni Wham ni Maria Carey. Pol Gissé amb el 25 de desembre remix. Tant de bo. Amb el Lil Dami, no hi era? Amb el Lil Dami, el senyor Chen, sí. Bé, doncs, Pol, moltes gràcies per la visita, eh? Saps que ens encanta que vinguis. I a mi. Sempre.